Hola, oients de Ràdio Mirambó. El meu nom és José, soc mestre del Col·legi Mirambó. Vos escolte, especialment quan agafa el cotxe per a vindre a treballar a l'escola, i m'agrada Ràdio Mirambó per dos motius. El primer, perquè m'ajuda a conèixer grups del panorama musical valencià, i, en segon lloc, per les entrevistes tan interessants que feu a personatges de l'àmbit social i cultural del poble. Vinga, salutacions a tothom. Adéu. Hola, soc Cristian i vos escolte des de Seràcol, la Safor. I la meva secció favorita del programa és el racó de la música, perquè fiqueu música en valencià i doneu a conèixer artistes en la nostra llengua. Salutacions! Que vagi bé! Ai, m'ha agradat molt este primer blog, saps? Aquest programa de la veu callosina ha estat genial. Sempre ens fan pensar de debò. Veritat, Jimena? I tant, benvolgut a ser. A més, la col·laboració ha sigut magnífica. Ara encetem el bloc 2 amb dites, embarbussaments i endevinalles del Mirambó. Tira-li, Martí! Camina y corre la noticia, utiliza Radio Bemba, camina y camina. Hola, bon dia, som Pere, Tristan, Marina i Aron. Benvinguts i benvingudes al 6è programa de dites, embarbussaments i endevinalles del Mirambó. Estem a la tardor i volem dir-vos dites d'aquesta estació. A la tardor ni fred ni calor. A la tardor cauen fulles a muntó. Pluja de tardor, pluja de saó. Com hem tingut el mes d'octubre, cal saber què? Quan a l'octubre plou, el rovelló es mou. I pel mes de novembre, per tots sants, capers i mocadors grans. Escolteu, ara que volem dir-vos un embarbussament, a veure si podeu repetir-lo. Primer ho direm més ràpid i després més lent. Cala clar cercar la cama. Ara ho direm més espai perquè ho pugueu repetir. Escolteu. Cala clara és a la cala d'Alacant. Cala clara és a la cala d'Alacant. Ara vos direm una endivinalla. Jo vist dalt de l'arbre, va passant el temps i després caic a terra i si enxafe s'encens. Què sóc? Jo vist dalt de l'arbre, va passant el temps i després caic a terra i si enxafe s'encens. Què sóc? Al pròxim programa tindreu les respostes que ens envieu. Al nostre correu electrònic radiomirambó@gmail.com. Recordeu, radiomirambó@gmail.com. Esperem els vostres missatges. Nosaltres ens n'anem. Adeu! Ja estem de nou amb la mel a la boca. Veig a saber què serà l'endevinalla. Bé, ens haurem d'esperar per saber-ho. Només tinga la resposta, l'enviaré al correu de la ràdio. Això, al correu. No te'n recordes ja, que no? No. Ai, apunta. radiomirambó@gmail.com. Repetisc. radiomirambó@gmail.com. Ja el tinc, radiomirambó@gmail.com. Sense accent, no? Correcte, sense accent. Gràcies. I ara donem pas a Converses fora de classe, la teua secció d'entrevistes favorita. Amb José i Gerard, pare i fill, membres de la Moixoranga de la Marina Baixa. ¡Escúchalo!
Hola, bon dia a totes i a tots. Així, en Ràdio Mirambó. Estem en Converses fora de classe. Converses fora de classe són entrevistes amb gent del poble i amb gent de l'àmbit cultural i social. Nosaltres som Alexia, Carlos Flores, Àfrica i Gerai, de la classe de 5è. Avui anem a entrevistar a José i a Gerard Vidal, pare i fill, membres de la Muixeranga de la Marina Baixa. Encetem l'entrevista! Hola, bon dia, José i Gerard. Com esteu? Nosaltres estem molt contents i contentes de que estigueu a la nostra ràdio. Nosaltres també estem molt contents de que ens hàgiu convidat ací, a la ràdio al Mirambó. Hola, soc de la de quart. Estic un poquet nerviós de contestar a les preguntes. Per començar, si algun oient no sap, què és la muixeranga? Es considera un esport, un ball? És un element festiu tradicional d'alguns pobles, com a Callosa d'en Sarrià, que combina components acrobàtics, coreogràfics, religiosos i burlescos. Què significa la paraula muixeranga? Sembla procedir de la paraula àrab mochain, que significa emmascarats. Quin és l'origen de la muixeranga? D'on prové? On es va crear? Hi ha diverses hipòtesis. Les últimes investigacions la relacionen amb una antiga dansa morisca. Tenim documentats des de l'any 1733 a Gemesí, a la professor de la Nostra Senyora de la Salut, que eixien en dolçaines i tabal. Quina roba s'utilitza en la muixeranga? Tradicionalment porten la roba arquilada, però altres colles com la nostra porten pantalons blancs, la faixa de color roig, la camisola blava en el signe de la muixeranga i el mocaor de color groc. La muixeranga en quin tipus de festa sol actuar? En festes populars dels pobles. La colla va acompanyada de música? Quins són els instruments? Quines són les cançons? Com he dit abans, la muixeranga va acompanyar una dolçaina o grup de dolçaines i tabals. I per dir algunes cançons, sobretot la que més sona és la muixeranga, la cançó de la muixeranga. També hi ha altres figures que solen acompanyar-se en altres cançons com l'Aranya o Sant Antoni l'Ermitany o Cucanyes de Callosa o altres endemoniades. A banda de fer torres, feu alguna cosa més com algun ball? Nosaltres no, però altres colles sí. Parlant sobre vosaltres, quan vas començar a fer muixerangues? Per què vas voler apuntar-te a ella? Pues tot va ser en el 2016. Jo estava treballant a Cocentaina, com ara, i volien crear la muixeranga de la Penyeta Blanca. I arran d'això van dir, allí baix també tindrem que fer algo igual com així. I em vaig posar en contacte amb altra gent que ja portaven del 2014 manejant fils per poder-la crear. I clar, la idea de per què va ser tot per fer una activitat en família, els pares, els fills, i que a més transmetiren coses, com per exemple la cultura i les tradicions. Hi ha risc de fer-te mal? Alguna vegada has caigut? T'has lesionat? Sí, però tenim mesures de seguretat. No m'he caigut mai ni m'he lesionat. No teniu por de pujar dalt? No, m'encanta veure la cara de bocabadada del públic. Tornant a les muixerangues en general, quina edat té el membre més menut de la colla? Quin és el més major? Hi ha límit d'edat? Actualment, el membre més menut té 7 anys i el teniu així en el col·le. Una xiqueta que està així en el col·le. I el més major d'edat en té 84 anys. I, clar, no hi ha límit d'edat. Necessitem gent de totes les edats i de totes les constitucions. Pot participar tot el món? Cal estar molt fort? En certes posicions de la figura cal estar ben preparat. Per això fem assajos.
Què es necessita per a ser muixeranguer o muixeranguera? Ganes de passar-ho bé i constància d'assistir als assajos. Quina és la figura que més persones necessiteu? Les figures que més gent necessitem és la torreta, val? Que és una figura que té 4 bases, té 2 segons, una alçadora i un xiquet o una xiqueta. Al igual que la roscana, que és 5 bases, 3 dosos, una alçadora i una xiqueta, però esta no es desplega. La torreta sí que es desplega, es munta, s'acatxen i després es va desplegant i l'altra no. I necessitem unes 40 o 50 persones per poder-la fer. De fet, en les actuacions d'ací de Callosa que hem fet a Sant Jaume, sempre les hem fetes aquestes figures. Quant temps aguanteu en les torres? Pues des de l'inici de la formació de les bases en tota la lo que és la forma de la figura i fins que desmuntem uns 4 o 5 minuts tardarem. Per anar acabant i centrar-nos en la vostra muixeranga de la Marina Baixa, quan es va crear? Quantes persones la formeu? La varen crear al 2018, però des del 2014 que vam anar donant-li forma com la volíem. Actualment som donats d'alta uns 40 membres. Quines actuacions soleu fer? Teniu alguna actuació propera per anar a veure-vos? Actuem a diversos municipis d'ací de la Marina Baixa, com Altea, en les festes de Sant Antoni del Porquet, a les festes del Crist, que són al setembre, a Callosa, en Sant Jaume, Corpus, a la Vila Joiosa actuem també al 9 d'octubre o a la festivitat de la Carta Pobla, també en les trobades d'escoles en valencià, en distints municipis, també a Sella, Relleu, la Nucia, Alfàs, i fora de la comarca també, en Muixerangues al Cel, en els concerts de cambra també. Per si alguna persona ens escolta i vol apuntar-se, què hem de fer? On assageu? Quins dies? Assagem els dissabtes a les 6. A l'hivern assagem al poliesportiu i a l'estiu ho fem a la plaça del Llaurador. Vos anime a que vingueu a assajar amb nosaltres. Bé, José i Gerard, moltes gràcies per haver vingut. Esperem que vos hagi agradat estar amb nosaltres en aquesta entrevista. Moltes gràcies per haver-nos convidat i pense que esteu fent-ho molt bé. Bona tasca. A mi també m'ha agradat estar així amb vosaltres. Quiero un mundo de cosas nuevas en el que te elevas sin cadenas. Es más, verás que todos llevan máscaras. Fins ací, Converses fora de classe, la teua secció d'entrevistes favorita. Adeu, ens veiem en el pròxim podcast. Es casualidad, el tiempo pasa, el sol viene a brillar. De vez en cuando los sueños se hacen realidad. Quiero ir más allá de imaginar, hacerlo pueda o no. Ha acabat el bloc 2 del 6è programa. Per seguir escoltant, poseu el vídeo del bloc 3. Gràcies.